amb l'Espartac Paran, el flamant nou presentador d'Enganxats. Sí. Escolta, hem vist una tertúlia amb actors. Com va sorgir aquesta idea de fer-la amb actors, si no amb una tertúlia convencional? La veritat és que no va sortir de fer una tertúlia amb actors, va sortir de que volíem una tertúlia que fos diferent a la de la Riera i el camí ens va anar portant a fer aquesta composició d'actors. I el primer programa, perquè es pot dir que és el primer dia també que ens hem trobat, doncs era un risc, perquè no només és fer una tertúlia amb actors, sinó que aquests actors o aquests contertulians s'entenguin. I això no sempre pot anar bé. Tu dius, home, són professionals, segur que ho faran bé. No està clar. No està clar, hi ha d'haver molta complicitat entre ells, s'ha donat i estic molt content. Estic molt content, les sensacions del primer dia són bones. Sí, a l'estrena sempre hi havia nervis per part de tot l'equip, moltes ganes de fer-ho molt bé, és la primera arrencada i jo he quedat molt satisfet. Sí, una mica intentaré canviar una mica el perfil. Abans era molt... Bé, vaig crear aquell personatge on de vegades parlava de mi, era tot ficció el que deia, evidentment tot era mentida. Ni estic casat, ni tinc fills, tota aquesta història desapareixerà. Però sí que vull mantenir el tema de... Bé, aquesta anàlisi del que succeeix a la sèrie, portar-ho allò que a tots ens passa a la vida real. No? Els temes d'amor em seguiran encantant i per tant els seguiré analitzant sempre que em deixin, per això, no? Perquè m'encanten i són molt extrapolables a la vida real amb metàfores, amb teories, que això és una cosa que sempre m'ha apassionat. Jo sempre ho dic, a mi m'encanta la filosofia, sóc un filòsof molt barat, però intento ser això, sense tenir la titulació, lògicament, no? Però tots podem portar un filòsof dins, molt barat, repeteixo, però a mi m'agrada això i seguirem en aquesta línia, envoltat d'actors en aquesta ocasió, com bé dius, sí. Sí. No en tinc ni idea, perquè jo l'acabem de fer i sembla que pot ser divertit, no? Ara ho estàvem comentant, no? Vull dir, clar, no tenim una opinió, no en sabem, no ho havíem fet abans. No. Llavors estem una miqueta, no sé, dubitatius, però em sembla que estem somrient, vull dir que la impressió de que ha anat bé... No tenim un guió aquí, no hi ha guions, però aleshores també crec que és fresc i la impressió sí, és que pot ser divertit.